diumenge qui va ser balla durant la Segona República. L'acte començà a la plaça de la Pax. Els familiars d'Oliver i Domenge de sobte paren una placa commemorativa dels 50 anys de la seva mort tal dia com ahir, de l'any 1968. L'homenatge, promogut per l'escriptor Bartomeu Mestre Baluccio, acabà amb una taula rodona en la qual prengueren part familiars i estudiosos de qui va deixar el seu llegat l'impuls del mercat municipal i també d'escoles públiques. Demà fa 50 anys en clau. Fet aquesta entrada... Perdre-se tant de temps de la seva família i ara veure que el manco se li reconeix tot el bo que va fer per aquell poble, pues... Home, t'emociona molt. D'aquí a poques hores...